L'àrbitre bosnià, ambientàs de gala aquí on el Madrid, l'únic que havia jugat la temporada passada, va perdre-hi 3-2. Va perdre-hi 3-2. L'any passat el Madrid perdeu 3-2, senyors. Són mumals, són patètics. Let's pick. Pica el corn amb cama esquerra, compte que pot ser bona, es mig queda l'únic, no ha sortit amb decisió. El xut amb cama esquerra i gol! Gol, gol, gol! I gol! Gol, gol, gol! La rematada i el gol, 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 gol! Viva l'equip de la Fórmula 1! Viva l'equip que te da alas! Red Bull, Red Bull, Red Bull! I gol! Gol, gol, gol! Anulant en fora de joc, m'ho imaginava, eh? El gol de Sesco. El gol de Sesco de cap. No l'he volgut cantar massa perquè he vist claríssim que estàvem fora de joc. És que ha trigat. Claríssim que estàvem fora de joc. És que ha trigat. Fora de joc claríssim, senyors, claríssim. Apreteu, apreteu, no passa res. Ha trigat en línia. A veure. Sí, aquí veiem com treu la defensa del Madrid, com treu l'únic, la rematada és de fora de l'àrea. Compte que no ho és, eh? Compte que no ho és, eh? Hi ha un jugador, pot ser posicional d'un jugador o no? Que està amb l'únic. Per mi no interfereix, eh? Ara veurem posicional d'un jugador o no? Que està amb l'únic. Per mi no interfereix, eh? Ara veurem... Per mi no interfereix, senyors! Le toca un poc sol, le toca un poc, però no és suficient, no és suficient. Negreira lo confirma des del VAR. Hi ha un jugador que està amb l'únic, que és Henrichs, però no interfereix per res, perquè no? L'únic no el veu, però Sesco, però ui. Compte, perquè Sesco, que remata, no està en fora de joc. Sí. Ara mateix diu Pelico que calma, perquè s'està comprovant el gol. Fora de joc? Oh! Professional. Ja comencem. I Pelico diu que la decisió és correcta. Ja comencem. I Pelico diu que la decisió és correcta. Ja comencem, senyors! Manos a riu! Aquesto és un atrac! Manos a riu! Aquesto és un atrac! Intolerable, intolerable! Una vegada més, les àrbitres ajudant a l'equip opressor i fascista de la Guàrdia Civil. Intolerable! No és fora de joc que la vi! L'error un poc sol, un poc intolerable. Leipzig, fora del camp, fora del camp! Vamos, vamos! Aquesto no se pot aguantar, senyors! Ara Brahim fa un moviment cap a un costat, se'n va per dins, continua Brahim, ningú pot aturar Brahim, el xut d'Brahim, gol d'Brahim, golaç Brahim, acaba de fer una jugada de crack i comença a decantar l'eliminatòria. La rematada i el gol, no pot ser, no pot ser, quina jugador és Brahim, quina jugada de crack, han decantat l'eliminatòria con qualitat, con tècnic, la porte. Paga àrbitres o paga jugadors, paga algú. La diferència és abismal. Aquesto és intolerable. Ha visto a Gavi, a Fermín, a Pedri, a Brahim, que és suplent del Bellingham. Suplent i pareix Maradó. Estic deprimit. Tot arrenca amb una finta cap a un costat, se'n va per dins Brahim i a partir d'aquí el davanter del Madrid ha volat. Ha volat Brahim, ningú ha pogut aturar-lo, però és que a sobre, després de marxar i de desequilibrar, ha posat una rosca impossible per Gulaksi, que fa que definitivament haguem de parlar d'un crac. Aquí ho veiem, com posa la pilota fora de l'abast de Gulaksi, així es desequilibren partits, així es desequilibren eliminatòries de Champions, així es defineix un crac. Gol de Brahim Díaz, Leipzig 0, Real Madrid... Jordi... Presente la dimissió immediat. No aguanto más aquests tis. Le meten los pels del cul pa dentro a tots los equips d'Europa. Senyors, aquesto és intolerable. Me voy a hacer sexador de pollets. Me voy a abrir una fábrica de fuet, una fábrica de pantumaca. Esto es para dimitir. Dimito, Jordi. Métete mi contracte por el cul. Com ha estat tancada la centrada, se l'acaba quedant l'únic, però ara ja va entrar. Tromba, eh? El Leipzig, en el moment en què el Madrid està una mica desordenat, ja van els quatre amb tot. Simon, Sesco, Openda i Olmo. Van en tromba, senyors, en tromba. Tienen acojonat, acoquinat, arrinconat al Madrid. Tots de bac del Larguer. Són hipatètics, són lamentables. Tiki-taka, no la toc, no la tocs.
senyors. L'Epic, l'Epic. Continua, Brahim. La deixa per Vinícius. Vini, Vini que retalla. Vini, fora el pal, pal. Se la queda, Brahim. Retalla, Brahim. L'ha enviat el pal, Vinícius. L'ha enviat el pal, Vinícius. L'ha tingut Vinícius, que més que xutar, diria que ha empès la pilota. Sí, sí. Ha empès la pilota, molt confiat, ha buscat el forat. Rematada de Viní. Posta, posta. Menos mal, menos mal. Ha faltat el pèl d'una gamb pa' que metan el 2-0 estos tis. Habemos tenido sort, senyors. Ring, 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 ring. Es el enemigo, el palanca, que se ponga. Oye, Barça, que dice Xavi que vas a ganar la Champions. Con Fermín, con Gavi, con Pedri, con Riqui Puig. Mira, soy el Madrid, con ese equipazo no me presento, ¿vale? Me dan miedo. Y ahora os pongo un audio que es de Raku, de la previa del partido. Lo pongo tal cual que lo vaya a flipar. Le tenemos comida a la moral, señores. Están los notas hablando de los favoritos de la audiencia para ganar la Champions. Ya veréis, ya veréis. El City y el Madrid. Ellos ni se cuentan, ¿vale? Con toda su parafernalia, con todos sus engaños, con toda su prensa. Y ellos saben que son un mojón. Os lo dejo. El City es el principal favorit per vosaltres a guanyar la Champions. 74% dels vots. El Madrid, 20%. L'Arsenal, 5%. El Bayern, 1%. Per vosaltres ara mateix, la final seria City-Madrid també, molt ràpid, eh? Amb un sí o amb un no, un titular molt ràpid. Us sona? Sí. Si ens serà creuaments, evidentment, per potenciar el sí. No. Jo tampoc. Qui posaríeu com a outsider? Jo repeteixo l'Inter. Repeteix, o sigui, City-Inter. Laia? Jo poso l'Arsenal. City-Arsenal, per tant. Sí. Per lògica, City-Madrid. Per lògica, City-Madrid, sí, sí. Per lògica, City-Madrid. Per lògica, City-Madrid, sí, sí. Y ahora uno dice, ¿y el Barça puede llegar a la final? ¿El Barça puede llegar a la final? Y dicen, es imposible, es imposible. Lo ven más imposible los de Raku que yo, que he dicho que hago un directo en pelotas, enseñando la parte contratante, si el Barça gana la Champions, señores. Venga, buenas noches y a la Madrid. Cuatro. Son muy chulas las eliminatorias City-Madrid, una final de Champions City-Madrid. También tendrían ganas de explicarla, ¿por qué no, Dami? Moltes ganes d'explicar-la. I tant que sí, però per si de cas millor que no es produeixi, no? Perquè significaria, home, ens sabria greu per Pep Guardiola, lògicament, però significaria que el Madrid no hi ha arribat. Quan abans caiguin, molt millor. Això donant per fet que el Barça no hi arribarà, perquè, òbviament, el que ens demana el cor és que el Barça guanyi l'orellú de l'1 de juny, però, en principi, la lògica futbolística diu que això és pràcticament impossible. Per fet que el Barça no hi arribarà, perquè, òbviament, el que ens demana el cor és que el Barça guanyi l'orellú de l'1 de juny, però, en principi, la lògica futbolística diu que això és pràcticament impossible. També estaria bé... Perdonad. Fútbol europeo de clubes no es ni será nunca más un monopolio. ¿A quién no le va a gustar un imperio romano del siglo I? ¡Gol del Madrid! ¡89! ¿Nos hacemos unas pajillas? Es de los programas más apasionantes que yo recuerdo. Y no olviden supervitaminarse y mineralizarse.